Hola a tots, jo soc Cristi Tanner, una estudiant de doctorat de la Universitat de València. I avui vull parlar una miqueta de bioprospecció. En primer lloc, voldria definir aquest concepte. I és que la bioprospecció, per definició, és l'estudi de la naturalesa amb l'objectiu de trobar organismes, gens o compostos que puguem utilitzar per al nostre propi benefici. Un exemple de bioprospecció, que encara que la paraula és molt recent, el terme bioprospecció és relativament recent, ja fa molts segles que s'està practicant. I un exemple molt bonic és el que podeu veure a la vostra dreta. Aquesta és la planta Cinchona officinalis i té la particularitat que s'utilitzava per als capellans missionaris en Perú, que l'utilitzaven per a curar la malària. Avui en dia, aquesta planta ja no s'utilitza per a curar aquesta malaltia, però perquè hi ha altres medicaments que són més eficients. Però sí que és la principal font de producció de la quinina, un compost que s'utilitza, per exemple, per a donar-li el típic sabor amarg a la tònica. Doncs aquest és un exemple de com, inclús fa 300 anys, ja es practicava la bioprospecció. Però fins i tot ens podem anar encara més lluny en el temps i ahí teniu la imatge que veieu a l'esquerra. I aquest home, l'home de gel, es va descobrir en el 2001 i es pensa que fa més de 5.000 anys que està congelat. Aquest home es va localitzar congelat en els Alps i el que es va veure al estudiar el seu cos és que l'intestí tenia una infecció parasitària, però en la butxaca de la roba que portava, que per sort es va mantenir en perfectes condicions congelat, vam veure que en la butxaca portava un fong que, curiosament, s'utilitza per a tractar aquesta infecció parasitària, ja que aquest fong conté uns olis que són tòxics per al paràsit i, a més, el fong conté compostos laxants que l'ajudarien a l'home a expulsar tots els ous de l'intestí. Aleshores, inclús fa més de 5.000 anys, ja es practicava la bioprospecció. Avui vaig a parlar-vos concretament de bioprospecció microbiana. Per què ens interessa estudiar la microbiologia com a font de productes, gens, compostos, organismes per al nostre benefici? Doncs perquè el planeta està ple de bacteris diversos i en gran quantitat. De fet, són els organismes vius més abundants de la Terra i ofereixen un gran ventall de possibilitats. Per a que vos feu una idea de la quantitat de microorganismes que hi ha a la Terra, s'estima que hi ha més d'1 trilló de microorganismes. Si el genoma o el contingut genètic de cada un d'aquests microorganismes capiera en un full A4 de paper i apilàrem tots aquests fulls un damunt de l'altre, la pila tindria una altura de més de 100.000 quilòmetres, que més o menys és una quarta part de la distància de la Terra a la Lluna. Un exemple recent dels últims anys de bioprospecció és el cas dels probiòtics. El cos humà està ple de microorganismes. De fet, tenim 10 vegades més cèl·lules bacterianes al nostre cos que cèl·lules pròpies. Es podria dir que som sols un 10% humans i el 90% són bacteris. I és molt important mantenir un correcte equilibri, un correcte homeostasis en aquests bacteris, perquè s'ha associat que un desequilibri pot estar relacionat amb certes malalties, com per exemple l'obesitat, l'asma o les malalties intestinals inflamatòries. Una forma de mantenir aquest equilibri, aquesta homeostasis en la microbiota humana, és la presa de probiòtics. Els probiòtics són senzillament bacteris, es podria dir bons, que es prenen mitjançant la ingesta i ajuden a mantenir l'equilibri del microbioma intestinal. I aquests bacteris s'obtenen precisament d'intestins de persones sanes. Aleshores, és un exemple de bioprospecció en el qual s'estudia un ambient, que en aquest cas és l'intestí, per a aïllar microorganismes beneficiosos, que en aquest cas són els probiòtics. Un altre exemple de bioprospecció, molt conegut especialment en els darrers anys, és el cas dels antibiòtics. Una font molt potent d'antibiòtics és el sol. Està ple de bacteris i de fongs que produeixen aquestes molècules. Però en els últims anys s'ha vist que hi ha molts microorganismes que estan desenvolupant resistències a antibiòtics i això genera un problema. Necessitem buscar nous microorganismes, nous antibiòtics per a poder combatre-los. Com podem fer això?
Una manera és aplicar noves tècniques. Hi ha un problema molt gran en microbiologia i és que s'estima que tan sols el 1% dels bacteris que existeixen en el planeta són capaços de créixer en el laboratori. I és que en qualsevol treball de bioprospecció, una part imprescindible és poder agafar una mostra ambiental i créixer-la en el laboratori. El problema és que estàs passant els bacteris de les seves condicions naturals en quant a temperatura, condicions d'humitat, compostos que conté el medi, a unes condicions totalment artificials en el laboratori. I la gran majoria de les vegades, els microorganismes no poden aguantar aquest canvi. Aleshores, és necessari desenvolupar tècniques noves per a poder cultivar en el laboratori aquest 99% de bacteris que fins ara no hem pogut obtindre físicament per estudiar les seves propietats. Vaig a contar-vos un exemple relativament recent d'una tècnica que s'ha desenvolupat per a justament fer això, créixer el 99% o el percentatge més alt possible dels bacteris en el laboratori. I és el cas del iChip. El que veieu en la imatge de la dreta és un dispositiu de plàstic que té una sèrie de pouets i ahir has de ficar una mostra ambiental, podria ser per exemple de sol, com és el cas de la imatge, i en cada pouet cau un microorganisme. I aleshores, en lloc d'incubar aquest dispositiu en el laboratori en condicions artificials, s'incuba directament en el lloc d'on has agafat la mostra, que en aquest cas podria ser, per exemple, el sol. En aquest estudi, els investigadors van veure que no sols obtenien una gran quantitat de bacteris nous que no s'havien pogut cultivar abans en el laboratori, sinó que van descobrir, a més, que alguns d'aquests bacteris produïen compostos nous, com és el cas de l'antibiòtic que veieu en la imatge, que és la teixobactina. Aleshores, l'aplicació de noves tècniques sembla ser molt útil a l'hora de trobar nous microorganismes i nous compostos per a utilitzar en la nostra vida diària. També, una altra forma d'abordar el problema no és sols aplicar tècniques noves, sinó també buscar en ambients inusuals. Què podem considerar com un ambient inusual? Doncs un ambient que ha sigut no sols poc estudiat, sinó també un ambient que a priori no pensaries que hi ha una població microbiana abundant. Per exemple, ambients que tenen condicions ambientals extremes. Temperatures extremes, condicions de dessecació, radiació, etc. Vaig a contar-vos un dels casos més coneguts en biologia molecular de bioprospecció en un ambient extrem, i és el cas de la Taq polimerasa. Aquest enzim s'utilitza per a fer la reacció PCR, que s'utilitza pràcticament a diari en els laboratoris. Aquesta reacció, l'objectiu que té és amplificar les cadenes d'ADN i obtindre múltiples còpies a partir d'una còpia inicial. Per a poder fer això, és necessari, en primer lloc, separar les dues cadenes d'ADN. I per a poder separar-les, és necessari pujar la temperatura a més de 90 graus centígrads. Quin és el problema d'això? Que la majoria dels enzims no són capaços d'aguantar temperatures tan altes, no són capaços de funcionar. I per què la Taq polimerasa sí? Doncs perquè es va aïllar d'un microorganisme que s'anomena Thermus aquaticus i que aquest microorganisme viu de manera natural en les fonts termals que arriben a temperatures pràcticament de 90 graus centígrads. Aleshores, aquest de nou és un exemple de bioprospecció, però en aquest cas en un ambient en condicions molt extremes. I justament això és el que fem en el laboratori on jo ara estic fent la tesi, i és que ens interessa estudiar aquests ambients extrems perquè pensem que, ja que els bacteris estan de manera natural adaptats a aquestes condicions, podem aprofitar aquestes adaptacions naturals que tenen per a fer coses d'interès biotecnològic, industrial o inclús farmacològic. I vaig a contar-vos una miqueta sobre on estic fent la tesi i sobre els projectes que s'han desenvolupat en aquest laboratori. Jo estic fent la tesi en l'Institut de Biologia de Sistemes Integrativa de la Universitat de València del CSIC i els meus codirectors de tesi són Manuel Porcar i Juli Peretó. I quan jo vaig arribar al laboratori ja havien fet un parell de treballs que em van semblar molt interessants i que vaig a contar-vos avui. Un d'ells és la bioprospecció o l'estudi del microbioma de la cafetera. Què té això d'interessant? Doncs no és l'estudi del microbioma de la cafetera en si,
sinó dels bacteris que són capaços de créixer dins del cafè que s'acumula en la safata de la cafetera. I això té interès perquè, de normal, la cafeïna és tòxic i inhibeix el creixement dels bacteris. És un bactericida. Aleshores, es preguntaven quins bacteris són capaços de créixer en aquest ambient i, si trobaren alguns bacteris capaços de créixer, serien bons candidats per a biodegradar la cafeïna. I, efectivament, a l'estudiar aquest ambient, vam veure que hi havia una comunitat bacteriana prou més gran del que s'esperava i, a més, prou diversa. I això va permetre obtenir unes conclusions que, en primer lloc, hi ha que netejar les màquines de cafè perquè el cafè no és del tot bactericida i ahí sí que creixen microorganismes, però també va permetre obtenir informació sobre bacteris que podrien ser potencials degradadors de cafeïna, no sols com a eina per a biodescafeïnar la cafeïna del cafè, sinó també com a eina per a descontaminar la cafeïna que està provocant contaminació ambiental. Un altre cas molt bonic és el de la resina. En aquest cas no es volia trobar bacteris degradadors de cafeïna, com el d'abans, sinó bacteris degradadors de resina. I on van buscar aquests bacteris? Doncs en la resina del pi i en aquestes estructures que podeu veure a l'esquerra, que són estructures en les quals creixen les larves de l'insecte que podeu veure baix i tenen la particularitat que estan fetes de resina. Aleshores, els microorganismes que són capaços de créixer allí deuen poder aguantar tal concentració de resina per a poder sobreviure. En aquest estudi, no sols van poder aïllar bacteris i fongs degradadors de resina, que era d'esperar, sinó també vam obtenir algunes sorpreses. Com podeu veure en la imatge de la dreta, es van obtenir un bacteri que s'anomena Pseudomonas aviatanifila i que produeix un compost que és capaç d'inhibir el creixement dels fongs. I això és una cosa molt bonica dels estudis de bioprospecció i és que moltes vegades et trobes amb sorpreses. En aquest cas, hi havia algunes plaques que havien sigut sembrades en les mostres ambientals de la resina, en les quals no creixien cap fong i, a més, hi havia una espècie de pigment fluorescent al llarg de tota la placa. Aleshores, això és un cas de, inclús no buscant una activitat concreta, pots trobar-te en sorpreses com és el cas de la inhibició del creixement dels fongs. Per finalitzar, vaig a parlar-vos una miqueta del projecte que s'està desenvolupant en l'actualitat, que és el cas del microbioma de les plaques solars. El primer estudi que s'ha fet del microbioma de les plaques solars va ser per aquest laboratori i va concluir en que el microbioma està composat per bacteris que són típicament bacteris de zones desèrtiques, tant freds com càlids, i que en general són bacteris que són capaços de resistir la radiació. De fet, l'interès que teníem en un principi d'estudiar aquest ambient era que és una superfície plana, exposada a elevada dessecació, elevades temperatures i sobretot a elevada radiació. Aleshores tenien curiositat per veure quins bacteris eren capaços de créixer en aquestes condicions tan extremes. No sols van poder descriure quina era la comunitat, sinó també al sembrar les mostres de les plaques solars en medis de cultiu en el laboratori, van poder observar que la gran majoria de les bacteris eren pigmentats. Teníem colors roig tomata, taronja safanòria, i això no és coincidència. No és coincidència que les frutes i les verdures que veieu tenen el mateix color que els bacteris, sinó que és perquè els dos tenen el mateix tipus de pigments, que són els carotenoids. Els carotenoids són uns pigments que tenen moltes aplicacions en moltes indústries diferents. Per una banda, es poden utilitzar com a antioxidants molt potents, i això té un gran interès des del punt de vista de la indústria farmacològica, però també des del punt de vista de la indústria cosmètica, ja que són capaços de protegir contra la llum ultraviolada. I, a més, tenen molt d'interès des del punt de vista de la indústria alimentícia, ja que es poden utilitzar com a colorants, no sols de begudes i de menjar, sinó també com a alimentació de determinats peixos, com per exemple el salmó, per a donar-li un color rosa més intens que fa que sigui més agradable a la vista a l'hora de comercialitzar-lo. Aleshores, en els últims
anys hem estat estudiant aquests bacteris pigmentats de les plaques solars per a intentar obtindre alguna aplicació que ens puguem gastar en la nostra vida diària. Aleshores, hem estat treballant en diferents aspectes, que vaig a resumir-vos molt breument. En primer lloc, hem estat gastant els bacteris com a pintura per a fer art, però també hem estat fent altres coses que són més interessants, com per exemple provar les capacitats del bacteri de protegir el cuc C. elegans, que és un organisme model, contra l'estrès oxidatiu. No sols contra l'estrès oxidatiu, sinó també contra l'estrès provocat per la llum ultraviolada. I estem veient que hi ha bacteris que donen resultats molt prometedors. També hem estat intentant optimitzar les condicions de creixement per obtindre encara més quantitat de carotenoids, ja que des del punt de vista comercial són pigments que tenen molt de valor. I finalment, estem interessats en estudiar el procés de colonització de les plaques. Com pot ser que d'una placa estèril, en les condicions extremes a les que està exposada, és capaç de formar una comunitat microbiana a la superfície i com aquesta comunitat microbiana afecta de manera negativa a l'eficiència fotovoltaica de la placa. Fins ara hem estat observant el cel estrelat en l'ull nu i clar que es pot observar una gran complexitat i diversitat de microorganismes, però si no apliquem tècniques noves no som capaços de veure els detalls que ens permeten descobrir nous microorganismes que, per exemple, produïsquen compostos com antibiòtics, que poden ser de gran utilitat en la nostra vida diària. Però hauríem d'anar inclús un pas més enllà. No sols aplicar tècniques noves, sinó buscar en ambients nous, ambients inusuals i ambients extrems. Hem d'eixir de la nostra zona de confort i estudiar ambients que no són típics, que no s'han estudiat fins ara, per a poder accedir a la gran diversitat i el gran ventall de microorganismes que ofereixen aquests ambients i que poden tindre papers clau i aplicacions molt importants en la biotecnologia del futur.